Hola, estudiosos del cubisme. Defugint l'eurocentrisme que sol caracteritzar els estudis de lletres, anem a fer un recorregut per diversos països llatinoamericans amb l'objectiu d'analitzar alguns aspectes de com es van incorporar els nous corrents artístics. Com va arribar la modernitat a la pintura argentina en els primers anys del segle XX? Com el camp artístic de Buenos Aires es va obrir a nous debats, entre els quals la revisió del fins llavors considerat art nacional. La ciutat de Buenos Aires, de principis del segle, es debatia entre la seva modernització urbana i cultural i el seu arrelat criollisme que frenava la impregnació de la modernitat en la societat local. L'adhesió a la modernitat europea no va estar exempta de rebuig i polèmica, xocant amb un art local en el qual els motius folclòrics nacionals representaven el cànon artístic. És en aquest context on cal situar l'obra d'Emilio Pettoruti, nascut a la ciutat de La Plata, de pares italians, l'obra del qual va entrar en contacte amb les avantguardes europees arran del seu viatge a Florència l'any 1913 per seguir la seva formació artística i va romandre a Europa durant 11 anys. Quan va tornar a Buenos Aires el 1924, va exposar al públic argentí les avantguardes, sobretot el futurisme i el cubisme, així com l'art abstracte, reforçant un diàleg cultural entre Itàlia i Argentina. Per estudiar l'evolució de la seva obra, partim d'una anècdota que pot il·lustrar en part el seu compromís com a artista. Tot i romandre 11 anys a Europa, no va renunciar al seu passaport argentí ni en va sol·licitar un d'italià. En la seva memòria, un pintor en Telespejo afirma: «Vaig poder haver obtingut fàcilment un passaport italià, que m'hauria estat útil de vegades. No obstant això, vull assenyalar que ni tan sols va passar per la meva ment. No sóc un ciutadà dual». Nascut de pares italians i, per tant, legalment un ciutadà italià, mai va capitalitzar el seu estatus transnacional. La llei de ciutadania italiana del 1913 estableix que tot nen nascut de pare italià a l'estranger es considerava ciutadà, llevat que renunciés a la seva ciutadania, cosa que Pettoruti mai va fer. A més, qualsevol emigrant que hagués obtingut la ciutadania estrangera recuperava la italiana si tornava a Itàlia. Aquesta política va sorgir en gran part per una necessitat imminent de soldats a la Primera Guerra Mundial. Per què Pettoruti va rebutjar conscientment la doble ciutadania? Aquesta decisió pot indicar el seu desig de ser culturalment autònom, un objectiu compartit per molts artistes llatinoamericans i que pot estar en la base de la seva difícil classificació. En molts sentits, va ser no partidista. Va rebutjar dues vegades la invitació de Marinetti a participar en el moviment futurista. La seva identificació com un solitari autosuficient, com s'evidencia en les seves pintures d'arlequins solitaris i músics, figures associades a la soledat per pintors des d'Antoine Batteau a Pau Picasso, li va atorgar un aire d'integritat que li va permetre alterar el paisatge artístic d'Argentina. Pettoruti, però, mai va estar aïllat. Va mantenir correspondència amb nombrosos artistes italians i argentins i durant 16 anys, entre 1930 i 1946, va ser director del Museu Provincial de Belles Arts a La Plata, un càrrec que li exigia relacionar-se amb agents artístics internacionals. Entre 1910 i 1920, Pettoruti va esdevenir una peça clau en el diàleg entre Itàlia i Argentina, una conversa que no era només sobre pintura i escultura, sinó també sobre política. Cal contextualitzar el desenvolupament de Pettoruti com a pintor en la complexa relació geopolítica entre Itàlia i Argentina, caracteritzada per un fenomen que l'historiador Marc Cheut denomina colonialisme emigrant, una pràctica a través de la qual el govern italià va voler estendre la seva influència global donant suport a la migració a les Amèriques. Cheut fa servir aquest terme per indicar les polítiques oficials que els ministeris de Relacions Exteriors van desenvolupar en els assentaments de migrants italians. Un dels seus principals arguments era que, per a Itàlia, el colonialisme i la migració
estaven intrínsecament vinculats, en el sentit que una colònia podria tenir èxit només si estava poblada per italians. Tan aviat com Itàlia es va unificar, els ciutadans van començar a abandonar les seves fronteres a la recerca de terres barates i de millors oportunitats professionals. Gairebé el 20% de la població d'Itàlia es va assentar a l'estranger i l'Argentina, amb el seu espai excedent i la seva escassetat d'habitants, es va convertir en una opció preferent. Entre 1876 i 1915, aproximadament, 14 milions d'italians, un nombre més gran que el conjunt de població d'Itàlia quan es va unificar el 1861, van emigrar i 2 milions d'aquests emigrants es van instal·lar a l'Argentina, els pares i avis de Pettoruti entre ells. Adonant-se que la migració podria ser tan econòmica com culturalment beneficiosa, el govern italià va aprovar una sèrie de lleis facilitant el moviment transatlàntic alhora que assegurava que els emigrants a l'estranger romanguessin cultural i legalment vinculats a Itàlia. El 1899, quan tenia 7 anys, el teòric liberal Luigi Einaudi va publicar un Principe Mercante, Studio sulla Espansione Coloniale Italiana, en el qual argumentava que la cultura i el comerç econòmic es vinculen a la migració oberta i no a la dominació política. Estem mostrant al món que Itàlia pot crear un tipus de colonització més perfecte i evolucionat, que és lliure i independent. Al llarg de la seva llarga carrera, Pettoruti es va involucrar en aquesta forma nova de colonització lliure i independent. Particularment, durant les dècades del 1910 i 1920, va actuar com un conducte transatlàntic portant obres i tendències artístiques des d'Itàlia fins a Argentina i, de vegades, des d'Argentina a Itàlia, tal com el seu pare i l'avi ho havien fet abans que ell. Des del principi, Pettoruti va estar culturalment i econòmicament vinculat a Itàlia. Va començar l'escola primària a l'Escola Italiana de La Plata, una de les 32 escoles a Argentina finançades directament pel govern italià, per garantir que els fills dels immigrants aprenguessin italià i respectessin la seva cultura. El seu objectiu era no tant parlar bé l'italià com parlar bé d'Itàlia. Un altre referent constant de l'herència italiana va ser el seu avi matern, José Casaburi. Atès que era el més gran de 12 fills, sovint buscava un respir a la vida domèstica a la casa propera dels seus avis materns. Va passar els seus primers 20 anys a La Plata, convertida en capital federal el 1882 i dissenyada urbanísticament per emblematitzar l'ordre i la modernitat per Pedro Benoit. La Plata va ser considerada una ciutat moderna i va rebre el títol de Ciutat del Futur en l'Exposició Universal de 1889. Va ser la primera ciutat de Llatinoamèrica a instal·lar enllumenat públic el 1884 i la Universitat de La Plata, fundada el 1897, és una de les més antigues i reconegudes d'Argentina. Pettoruti va començar a pintar quan el seu avi el va inscriure a l'Acadèmia Provincial de Belles Arts de La Plata als 14 anys. S'explica que un dia el seu avi li va demanar que pintés un cistell de flors. La seva ordre va ser simple: tenés que inventar les flores, no copiar-les. El jove Emilio recordaria aquesta primera lliçó per sempre. El 1909, l'acadèmia va ser dirigida per l'artista italià Attilio Boveri, que acabava de tornar de Florència i va animar els estudiants a dibuixar motlles clàssics, els guixos, i del renaixement de la col·lecció de l'escola, una pràctica comuna en ciutats que no tenien autèntiques antiguitats, i es va exercitar en el dibuix en les seves visites al Museu d'Història Natural. Era especialment hàbil en el dibuix i la pintura, el que aviat li va fer guanyar el reconeixement i suport dels seus mestres. Alhora que copiava figures grecoromanes, va començar a dibuixar la seva germana Carolina i d'altres figures locals. El 1911, quan tenia 18 anys, va realitzar la seva primera exposició de dibuixos, majoritàriament retrats i caricatures, a les sales del diari platense Buenos Aires, que va rebre crítiques positives pel seu treball i per les seves factures precises. El 1910 va entrar en contacte amb l'impressionisme a través dels artistes Martín Malarro i Fernando Fader,
ja que tots dos van exposar a l'Exposició Internacional de l'Art del Centenari, que va celebrar el centenari de la independència argentina d'Espanya. Durant la dècada del 1910, el paisatge es va convertir en el camp d'experimentació de la seva producció. Aquest mateix any, la revista El Diario Español va difondre una traducció a l'espanyol del Manifest del Futurisme de Filippo Tommaso Marinetti. Va ser llavors quan va decidir que hauria d'estudiar a l'estranger i, amb l'ajuda de Boveri, va aconseguir una beca de viatge i va triar el país dels seus pares i avis. Va sortir cap a Florència el 7 d'agost del 1913, esdeveniment molt publicitat per la premsa local. De les primeres setmanes de Pettoruti a Florència, recorda la ciutat amb els seus monuments i palaus, la tomba dels Medici amb les escultures de Miquel Àngel. Els anys 1913 i 14 van ser formatius artísticament i social, i malgrat la seva timidesa, es va inserir ràpidament en l'art local, coneixent a altres artistes argentins com Arturo Dresco, Pablo Curatella Manes i Domingo Candia, així com a Giacomo Balla. Durant aquesta primera estada a Europa, Pettoruti va subvertir la tradicional pràctica d'aprenentatge basada en la còpia de les obres dels grans mestres i es va proposar una relectura inèdita dels seus principis formals i compositius. Va estudiar el color i les seves relacions i harmonia en funció de la seva distribució proporcional en el pla, i aquesta va ser una de les vies per les que va arribar a l'abstracció. A causa que estava a Europa amb una beca finançada pel govern, el progrés artístic de Pettoruti va ser d'interès per a la comunitat local. Enviava notícies de les seves experiències i dels seus contactes artístics a periòdics de La Plata, incloent El Argentino, on freqüentment apareixia en una columna titulada Notes d'Art. A través d'aquests articles, no només va fomentar els vincles culturals entre Itàlia i Argentina, sinó que també va actuar com un incansable autopromotor, assegurant el seu reconeixement i celebritat, atès que en lloc d'enviar aquestes actualitzacions a revistes d'art, les enviava a diaris locals, seguint l'ús dels mitjans de comunicació de masses de Marinetti per arribar a l'audiència més ampla possible. Pel febrer del 1914, El Argentino va informar que les primeres obres de Pettoruti havien estat acceptades en els cercles artístics de Florència, quan en realitat això no va succeir fins al cap de dos anys. Els seus primers mesos a Itàlia van ser productius, sobretot per la seva capacitat per digerir informació i incorporar diversos estils i tècniques al seu propi treball. Aquest eclecticisme es reflecteix en l'heterogeneïtat de l'obra que produeix. A la seva arribada a Florència, va començar a fer visites freqüents a la Capella Brancacci, a l'Església del Carmine, per pintar els frescos de Masaccio. També freqüentava Santa Croce per veure el treball de Giotto i el Saló dels Gravats i Dibuixos en els Uffizi, on va obtenir un permís especial per copiar obres de Fra Angeli. Al llarg d'octubre i novembre del 1913, va treballar d'aprenent amb un museigista, un artista del vidre i un pintor de frescos, sempre intercanviant el seu temps i feina gratis. La primavera del 1914 va visitar Ravenna i Venècia, on va veure mosaics medievals i bizantins i va observar la manera com la llum es reflectia en les rajoles en relació amb el seu propi moviment. Cada pedra o fragment de vidre és equivalent a una o més pinzellades, i la llum que envoltava l'obra produïa una impressió de canvi cada vegada que l'espectador es movia. En tornar d'aquest viatge, va començar a fer els seus propis mosaics. Dues de les obres resultants, Primavera i Meditació, van ser enviats a Buenos Aires per a ser exhibides en el Saló Nacional del 1914. L'ús de mosaics per part de Pettoruti reflecteix el seu interès en la fragmentació i una fascinació per la llum i el moviment. Els seus mosaics estan plens de concavitats i convexitats. La llum balla sobre les seves superfícies com els espectadors passen pel seu davant. La plenitud de les seves composicions va en contra la tridimensionalitat de les superfícies dels mosaics. A la primavera, per exemple, la mà de la model gairebé esdevé u amb l'herba sobre la qual descansa, i a la meditació,
Els braços de la figura són apenes distingibles del seu tors i cames. Aquesta plenitud intencional, juntament amb un ús no mimètic del color, distingeix Petrucci de les seves fonts, situant-lo com un intent modernista d'enfatitzar l'artificialitat del pla pictòric. Va descobrir La Cerva, una revista quinzenal d'art i cultura editada per Giovanni Papini i Ardengo Soffici, que publicava escrits d'art futurista mentre fullejava llibres i revistes a la llibreria Gonelli. Va estar especialment impactat pel número 18, publicat el 15 de setembre del 1913, que presentava un dibuix abstracte de Carlo Carrà i una reproducció del dinamisme d'un ciclista d'Umberto Boccioni. Arran l'exposició futurista La Cerva a Florència al novembre del 1913, va assistir a l'esdeveniment inaugural i va experimentar una reacció gairebé violenta. Diu, va ser la primera vegada a la vida a la que vaig ser exposat al treball d'avantguarda. Vaig sortir de l'exposició amb un mal de cap molt fort i vaig experimentar una agitació espiritual difícil d'explicar. Era com si tot girés dintre meu. En una de les seves moltes visites subsegüents a l'exposició, va conèixer a Marinetti, qui el va convidar a la Grande Serata Futurista, un anàrquic esdeveniment celebrat al Teatre Verdi el 12 de desembre del 1913, amb tàctiques usades per a divertir i provocar com embrutar amb pols el sol, causant que la gent estornudés, vendre múltiples bitllets per al mateix seient, animar la gent a discutir sobre això, llançar escombraries i menjar en totes direccions. Petrucci va descriure l'esdeveniment a parts iguals de disgust i delit. Petrucci estava emocionat per l'energia del moviment i fins i tot va identificar alguna de les seves obres d'aquest període com a futurista. Però va declinar la invitació de Marinetti d'unir-se als futuristes el 1914 i anys més tard, reflexionant sobre aquesta invitació, va escriure: no estava d'acord amb la majoria dels mètodes de Marinetti, com la necessitat constant d'innovació. Volia conciliar l'antic i el nou per crear qualitat. No sentia que el futurisme complís les meves aspiracions. Encara que va rebutjar la invitació futurista i la retòrica bel·licosa del moviment, va convertir molts dels interessos formals dels pintors futuristes, entre ells l'abstracció, el moviment, el color expressiu i el collage. Alhora, també va anar comprometent-se amb les troballes del cubisme. El seu focus central entre 1914 i 15 va ser la representació de la llum, que va servir com a terreny comú i punt de partida dels futuristes, per als qui l'electricitat representava un símbol de la modernitat. Petrucci, en canvi, va pintar el que va anomenar llum autònoma, que revela la naturalesa fabricada de la pintura plana. En lloc de dissoldre la llum o mostrar-la penetrant els objectes, com ho feia Giacomo Balla, ell la va pintar com un sòlid tangible. Composició futurista, cintes de llum es transformen en concrets arcs blancs que tallen blocs de color groc, blau i porpra, en contrast amb les composicions abstractes de Balla de la mateixa època. La repetició de Petrucci de la paraula autonomia, quan parla de la llum, pot estar vinculada a la seva llarga preocupació per la independència de mètode per a distingir la seva obra de la dels pintors futuristes. Bandes discretes o zones geomètriques de llum també són fonamentals en els seus primers collages cubistes que responen a les innovacions estilístiques d'artistes com Picasso, Severini o Gris. A Chitapa S, del 1914, s'utilitzen per a reconstruir una composició de cases i perspectives confuses utilitzant plans de llum blanca i marró. A Sifó, La Cerva, hi ha un raig de llum que talla diagonalment el sifó i el got. A l'esquerra de la composició hi ha retalls de diari similars als utilitzats per Picasso a guitarra, partitura, músic i got que Petrucci hauria vist reproduït a La Cerva. Si el titular de Le Journal de Picasso és La Bataille s'est engagée, la batalla ha començat, el de Petrucci és similar, Per la guerra. La font de Picasso és un diari parisenc de circulació massiva, mentre que la de Petrucci és La Cerva,
el portaveu futurista. Incorporar retalls a la cerva li permet connectar-se amb el futurisme sense necessitat d'unir-se al moviment. A mitjan 1914 va produir els seus primers dibuixos abstractes com força centrípeda, expansió dinàmica o moviment en l'espai. Després de realitzar estudis sobre la llum, va elaborar un sistema propi entorn del color, centrat en les seves relacions i harmonies a través dels diferents percentatges de cada color. Pettoruti és un referent ineludible a l'hora de pensar l'inici de l'abstracció a l'Argentina. La dinàmica del vent ens permet situar la seva producció del període 1914-1916. En principi, cal destacar la pluralitat de línies en què es trobava treballant. Són els anys en què, a més de les seves pintures i dibuixos abstractes, va fer els seus primers collages. Tot això sense comptar el seu aprenentatge d'altres tècniques tradicionals com el mosaic. Va arribar a l'abstracció treballant directament la sensació de la dinàmica en l'espai abstracte i no com observació d'un objecte en moviment en l'espai real. Es tractava d'estudiar la força i l'expansió de l'energia en un continu espai temporal sense buscar un suport que les materialitzés. Els títols dels seus dibuixos són significatius: força centrífuga i dinàmica espacial. En tots ells, l'eliminació de l'ús del color, entès com un element de distracció, va donar com a resultat obres monocromàtiques. També la seva arribada a l'abstracció esdevingué per la realització d'estudis a partir de l'anàlisi de l'obra d'artistes del Renaixement, que, en el cas de les de Fra Angelic, van donar lloc al seu estudi del color i de les seves relacions i harmonies. Mentre estava a Florència el 1916, va consolidar la seva amistat amb un altre expatriat argentí, Òscar Agustí Schulz Solari, qui esdevindria el major defensor de Pettoruti a Europa i a l'Argentina. Nascut a Buenos Aires el 1887, de mare italiana i pare letó, Solari havia estat educat amb una varietat d'influències culturals. Quan va marxar de l'Argentina cap a Europa a l'abril del 1912, va viatjar per Londres, París i Torí abans d'arribar a Florència. Aviat va adoptar el pseudònim de Schulz Solar. La llum, un cop més, va ser un factor clau en aquesta elecció. Schulz sona com el segon nom de Solari, Schulz, però també és una inversa de la paraula llatina lux, i Solar és el segon cognom de l'artista sense la lletra final i una referència al sol. Gairebé immediatament, Pettoruti i Solar, units per la seva compartida herència italo-argentina, van començar a plantejar-se com podrien revolucionar l'art argentí quan eventualment tornessin a casa. Abans de fer-ho, van unir forces en una sèrie d'exposicions en els principals centres d'art d'Europa. Tot i que Pettoruti era usualment l'artista destacat, les connexions internacionals i el suport de Solar van ser part integral del desenvolupament de Pettoruti i de la seva creixent reputació. Una exposició de Pettoruti a la llibreria Gonelli el 1916 va incloure 35 obres, 9 dibuixos, 15 pintures i 8 mosaics. Es van vendre malament, el que va portar Pettoruti i Solar a traslladar-se a Milà, on hi havia un mercat millor per a aquestes obres. En el camí es van aturar a Roma, on van conèixer a Giorgio de Chirico i el pintor i col·leccionista Mario Boglio, defensor de Chirico. El 1918, Boglio va fundar i va editar la revista d'art Valore Plastici, Valors Plàstics, que promovia la pintura metafísica per damunt i contra les tendències modernistes com el futurisme. Publicada fins al 1922, Valori Plastici va ser un dels principals agents impulsors de Pettoruti. Boglio i els seus escriptors van formar part d'un moviment conegut com a Retorn a l'Ordre, que es va associar amb un gir conservador en l'art francès després de la Primera Guerra Mundial, que preconitzava les formes ordenades, les referències a l'art clàssic i els temes tradicionals. La postura de Pettoruti en relació a la seva pròpia identitat nacional també podria ser considerada en relació amb aquest nou esperit, com Apollinaire ho anomenava. A mesura que Pettoruti i Schulz Solar es traslladaven d'una ciutat a una altra, l'estil de Pettoruti evolucionava
i alhora que assimilava diverses estratègies europees, collage, fragmentació cubista, penetració futurista de la llum, es convertia en més argentí. A Ballarins hi ha, per primera vegada en l'obra de Pettoruti, ballarins de tango, el símbol per excel·lència de la Buenos Aires moderna i cosmopolita. La composició combina elements moderns i clàssics d'una manera idiosincràtica. Els ballarins estan construïts per fragments cubistes, fent-los semblar plans. Al mateix temps, el patró de quadres del pis de la sala de ball li dona al quadre la il·lusió de profunditat, tot i que la perspectiva estigui esbiaixada. Els ballarins semblen com si poguessin lliscar del llenç cap a l'espai de l'espectador. El vestit puntejat de la dona s'estén més enllà de les vores del pis, recordant les distorsions de perspectiva de Cézanne. Pettoruti ha barrejat així el Renaixement, el postimpressionisme i les tècniques cubistes per representar un singular subjecte argentí. Aquesta obra, inspirada en veure ballar el tango a Solar en una casa a Florència, exemplifica com els dos artistes van intentar establir un diàleg entre l'Argentina i Itàlia. A Mi Ventana, en Florència, trobem la capçalera d'un diari argentí, La Nación, i la referència a Gat Chaps, una botiga departamental de Buenos Aires. Pettoruti va reinterpretar iconografies de la tradició clàssica a través dels nous procediments de fragmentació visual que es va apropiar com a recurs del cubisme. La natura morta a primer terme de l'escena es construeix a través de diferents perspectives visuals sobre els objectes. Alguns, com el got i l'ampolla, representats de manera il·lusionista. Altres, retallats sobre el fons neutre, les estovalles remogudes, les ombres assenyalades pels traços més o menys densos del dibuix. La vista a través d'una finestra permet la perforació del pla i la fugida de la mirada cap a un paisatge urbà albirat a l'horitzó, però el mar que obre aquesta vista està deformat i virat en diagonal, fins i tot si el seu gruix simula certa profunditat. La percepció de l'espectador queda atrapada en l'ambigüitat visual que genera una representació que és il·lusionista només en part. A aquesta lectura ambigua, pròpia dels nous recursos del modernisme, hi contribueix la tècnica escollida per l'artista que busca tornar opac al suport, convidant-los a seguir de prop el gruix variable dels traços de tinta, la materialitat de l'obra. Es coneixen dues versions més d'aquesta peça, amb dues d'idèntica estructura compositiva. Un dibuix, també en tinta xinesa, però de mida lleument major, i un collage de majors dimensions. Aquí, la superposició de plans que introdueix materials de la realitat en la superfície pictòrica, característic recurs del collage cubista, apunta cap al mateix objectiu, qüestionar la representació il·lusionista. Molts emigrants i els seus fills només es veien a si mateixos com italians quan vivien fora d'Itàlia. Pettoruti i Solar van experimentar aquest fenomen quan van tornar a l'Argentina el 1924, navegant junts des d'Hamburg a Buenos Aires, on hi varen trobar molts artistes encara treballant en estil impressionista i postimpressionista. Tres mesos després, Pettoruti va exposar a la Galeria Whitcomb, una de les més antigues i prestigioses de Buenos Aires. Composta per 86 obres que van des de mosaics a esbossos de disseny per a retrats cubistes, la mostra va ser polèmica i el públic es va mofar de les obres. El prefaci al catàleg de l'exposició el va escriure el crític i arquitecte Alberto Presvig, amb qui Pettoruti s'havia reunit a París. Predir que el públic se sentirà desconcertat per aquesta exposició, aquestes obres constitueixen, en efecte, una ruptura amb tota la nostra educació visual. Solar, però, va aplaudir la valentia del seu amic. A la revista de literatura Martín Fierro es va referir a Pettoruti com un dels únics artistes que està lluitant conscientment per la nostra espiritual independència. Va exposar també a la Galeria Müller, i va participar al costat de Sarfatti en l'organització de la mostra Novecento Italiano a Amics de l'Art.
El 1930 va ser nomenat director del Museu Provincial de Belles Arts de La Plata, càrrec que va ocupar fins al 1947. El 1934 va conèixer a Maria Rosa González, fotògrafa i crítica xilena, amb qui es va casar el 1941. El 1935 va pintar l'oli Caminants, que per a ell va marcar una nova etapa en la seva obra. A la dècada dels 30, l'artista va realitzar una sèrie de pintures amb un altre motiu en comú, les copes, que actuen com un nou camp en el qual l'artista desplega les seves investigacions relacionades amb la pintura abstracta. Pettoruti no treballa sobre temes, tot i que aquests siguin reconocibles com en el retrat del poeta Alberto Hidalgo, sinó que treballa sobre motius que constitueixen el suport sobre el qual realitza les seves investigacions. D'aquí l'aparent repetició i o reiteració, quan en realitat del que es tracta és de la definició de matrius. Es va apropar als mestres italians per realitzar un altre tipus d'investigacions que el van portar a l'abstracció: la realització de mapes cromàtics a partir de l'obra de Fra Angelic, la generació de noves estructures compositives i espacials des de la seva lectura dels frescs de Masaccio, la creació d'harmonies tonals amb els venecians, la investigació sobre la llum i la seva incidència sobre les superfícies exercitada des de l'estudi de la tècnica del mosaic. En els anys 40 va reprendre la seva preocupació per estudiar la llum pròpia de la seva pintura i va qüestionar la noció mateixa de representació, apel·lant novament a una ambigüitat. Posteriorment, entre 1948 i 1952, abans d'instal·lar-se definitivament a París, l'artista va repensar la seva obra en el seu conjunt. A partir de les seves noves pintures, Crepúsculos Marinos, Farfalles, Soles i Noches, va començar a definir-se com a pintor abstracte. Passem ara a estudiar la figura i obra de Jules Solar. El 9 d'abril del 1963 moria a l'illa del Tigre, d'un delta no lluny de Buenos Aires, Jules Solar, pseudònim, com hem dit, d'Òscar Agustín Alejandro Jules Solari. Així es definia a si mateix amb cert humor: Alejandro Jules Solar, pintor, escribidor i poques coses més. Duodecimal i catrólico, ca cabalista, tro astrológico, co coista o cooperador. Recreador, no inventor, campeón mundial de panajedrez y otros serios juegos que casi nadie juega. Padre de una panlengua que quiere ser perfecta y casi nadie habla. Y padrino de otra lengua vulgar sin vulgo. Autor de grafías, platiútiles que casi nadie lee. Exégeta de 12 más un total religiones y filosofías que casi nadie escucha. Esto que parece negativo deviene huerde positivo con un adverbio aún y un casi creciente. Intentem descifrar aquesta autodefinició a través de la seva biografia artística. Jules Solar va néixer el 14 de desembre del 1887 a San Fernando, província de Buenos Aires, on va transcorrer la seva infància. De pare letó i mare italiana, als 7 anys va emmalaltir de febre tifoide i l'any següent la seva única germana, Sara, va morir als gairebé 4 anys per la mateixa malaltia. S'explica que als 7 anys es va escapar de casa i el van trobar a l'estació del ferrocarril dibuixant locomotores. Va ingressar a l'escola primària del Col·legi Francès Fermi, on va estudiar francès, italià i llatí, i a partir de 1900 es va canviar al col·legi anglès. Comença els seus estudis de violí, però els abandona després de patir un accident de cavall. Amb motiu del treball del seu pare, la família es trasllada a Buenos Aires i, al març del 1905, ingressa a la facultat per estudiar arquitectura, però abandona els seus estudis a finals del novembre del 1907. El 1906, Jules compra el seu primer piano. L'educació familiar que rep té una sòlida base musical. El seu avi, Alexandre Jules, era compositor i del seu pare Emilio heretà una cítara que aprèn a tocar. Cap al 1906 inicia una activitat que mantindrà fins al final de la seva vida, la de retallar il·lustracions i articles de diaris i revistes per enganxar-los en fulls que reuneix en diverses carpetes dividides segons els seus diferents interessos.
En l'any de la commemoració del centenari de la Revolució de Maig, l'aparició del cometa Halley al cel porteny i l'amenaça que s'estavellaria contra la Terra alarma els argentins. A feble de salut, Schull pateix una anèmia persistent. Concorre habitualment als espectacles musicals i, en uns fragments escrits, confessa que la seva vocació es troba dividida entre la música i la pintura. Per l'abril del 1912 s'embarca en un vaixell de càrrega anglès. La primera destinació és Londres, on es queda per uns dies per anar després a París i d'allí a Torí, ciutat en la qual roman diversos mesos. En aquest període europeu, Schull s'enriqueix amb experiències, coneix altres artistes, visita museus i galeries, llibreries i biblioteques. Es bolca en l'estudi, la recerca, l'astrologia, assisteix a reunions filosòfiques i religioses. A partir del contacte amb les avantguardes europees, construeix un llenguatge pictòric propi en el qual es barregen tendències artístiques de l'època com l'expressionisme, el dadaisme i el surrealisme, amb el seu interès per l'astrologia, les ciències ocultes, la filosofia, la música, la religió o el llenguatge. A la casa de la seva família materna, a la ciutat de Soagli, San Pietro di Rovereto, propera a Gènova, té la seva base, on passa els estius i les festes. Des d'allà recorrerà diverses ciutats de l'Europa de la Primera Guerra i la d'entreguerres. Schull Solar era un esotèric interessat en el misticisme, l'ocultisme i l'astrologia. Per entendre la seva obra, per tant, resulta imprescindible començar per definir-lo com esotèric i ocultista. Igual que molts altres membres de l'avantguarda llatinoamericana, Joaquín Torres García, Diego Rivera, César Moro, Anita Malfatti, Vicente Huidobro, Jorge Luis Borges, va fer el seu pelegrinatge cultural europeu entre 1912 i 1924 i no va trigar a connectar conceptualment amb grups d'avantguarda. A finals del 1912, a Torí, va comprar The Blaue Reiter Almanac i va escriure al seu pare sobre la trobada amb aquest grup europeu d'avantguarda. Hi ha coses espantoses per als burgesos, quadres sense naturalesa, línies i colors només. El grup d'artista de Blaue Reiter, amb seu a Múnich, tenia un interès per l'art medieval europeu i altres formes d'art primitiu, incloent-hi l'art popular i infantil. A través d'una actitud intuïtiva i espontània cap a la pintura, creien poder revelar importants veritats espirituals. Schull va trobar en aquest grup d'expressionistes alemanys una manera de conciliar els seus interessos artístics i esotèrics. Per a De Blaue Reiter, la tècnica predilecta ja no era el gravat, tradició alemanya que es remunta principalment a Dürer, sinó l'aquarela. L'objectiu comú dels artistes, abans que un estil, era explotar el paper del color, l'alliberament del principi d'imitació, la simplificació de les línies i el retorn al que és primitiu. Per l'abril del 1913, torna a Londres per rebre la seva mare Agustina i a la seva tia Clorinda, que arriben des de Buenos Aires. Romanen uns pocs dies en el Court Hotel i després passen per París, visiten el Louvre, tenen l'oportunitat de veure el Ballet Rus i d'allí parteixen cap a Soagli. A principis del 1914 visita novament París. L'ambient polític és confús. El 28 de juny té lloc l'atemptat de Sarajevo i a l'agost Alemanya li declara la guerra a França. A l'octubre torna ell a Soagli. D'aquesta època són les seves primeres obres influenciades per l'expressionisme realitzades a l'oli i al tremp, Nido de Fenices i la primera versió d'Entierro. Pel gener del 1915 retorna a París per quedar-s'hi 9 mesos. Els argentins que van compartir la seva vida en aquesta ciutat, com Alfredo Gutero i el músic Vicente Forte, el recorden embolicat en un ponxo de ratlles blau cel i blanc al costat de Picasso i Modigliani, lliure, desinteressat, estrany, tendre i misteriós. Compra un harmònium que toca en el forat d'una escala de cargol. Pinta amb aquarela obres relacionades amb el simbolisme, amb un profund sentit místic. Pel juliol del 1916 viatja a Florència, on roman fins al març del 1917. És en aquesta ciutat on coneix Emilio Pettoruti. Junts recorren diversos països d'Europa.
Alemanya, Itàlia, França, i encaren també la volta definitiva a l'Argentina el 1924 amb la idea de realitzar una revolució en l'art local. Gràcies a Petruzzi, Chul coneix els artistes italians Achille Lega, representant del futurisme toscà, i Piero Marusic, futur integrant del grup Novecento. Aquí canviarà el seu nom pel de Chul Solar, pseudònim amb el qual començarà a signar els seus quadres després del 1918. Des del 1916, les obres de Chul són combinacions de signes i símbols. Crea un llenguatge verbal i visual particular que coincideix amb la recerca dels seus interessos espirituals. Viatja a Milà el juliol del 1918. Crea un seguit de projectes que denomina Bau o Estilos. Són arquitectures imaginades, muntades en petites cartolines que tenen elements d'una concepció mística i simbòlica de diferents cultures, moltes amb característiques neogòtiques semblants a l'arquitectura de catedrals com la de Milà i d'altres a l'arquitectura sagrada de temples orientals. Altres són dissenys que s'acosten a les arts decoratives i que titula Decores, gerros, gots i tapissos. Tots formen part de la nova concepció dels Omega Workshops, que funcionaven a Londres i que segurament Chul va tenir oportunitat de conèixer. Aquests tallers proposen la unió entre l'arquitectura i les arts decoratives, el disseny de mobles i els objectes domèstics. A finals de novembre es declara la pau que posa fi a la Primera Guerra Mundial. Durant 1919 i 1920 viatja a Milà, on exposa en forma individual per primera vegada, Londres, Venècia, i comença a incorporar en les seves pintures lletres, signes i paraules en neocriollo. L'interès de Chul per crear un llenguatge que unifiqués Llatinoamèrica va començar al voltant del 1920. El va anomenar neocriollo i era una barreja d'espanyol i portuguès amb fragments d'anglès i alemany. La idea d'un llenguatge artificial que millorés l'adquisició del coneixement i la comunicació entre humans és un projecte modern i utòpic per excel·lència que pot ser rastrejat des del segle XVII. El 1905 havia tingut lloc a Boulogne-sur-Mer el primer Congrés Mundial d'Esperanto, el llenguatge internacional inventat per Ludovic Lazarus Zamenhof. Chul promocionava activament el seu neocriollo i ell mateix el feia servir per comunicar-se per escrit i verbalment. Sovint Borges era el principal interlocutor en neocriollo de Chul. Entre l'octubre del 1921 i desembre del 1923 va residir a Múnich, on va conèixer la producció de Paul Klee i va entrar en contacte amb la pintura dels expressionistes alemanys. Chul va intercalar la seva activitat en aquesta ciutat amb el viatge a Stuttgart el mes de març del 1923 per assistir a la conferència del filòsof Rudolf Steiner sobre art i educació. 1922-1923 són anys de gran creativitat. El paper del color i la simplificació de les línies i els plans, l'agregat de lletres i números, corresponen a una nova forma d'abordar la imatge en suggerir un espai amb perspectiva i profunditat. La tècnica de l'aquarel·la li permet aconseguir transparències i veladures, colors amb riquesa de tons i matisos. El seu estil pictòric es basa en les seves creences metafísiques, que incorporen tendències abstraccionistes a figures geomètriques i col·lages lingüístics i visuals. Les seves aquarel·les, com Jefa, exemplifiquen el llenguatge visual que va crear immers en un món d'abast universal i filosòfic. Aquí, la figura central, semblant a un gat, està superposada en capes amb els símbols de Chul seleccionats de fonts egípcies, asiàtiques i precolombines i etiquetats amb la paraula jefa o patrona. Després de recórrer el British Museum de Londres, durant les seves visites al 1912 i 13, on compra la breu guia de les antiguitats americanes en el British Museum i el manual etnogràfic de les col·leccions, va prendre contacte amb els còdexs mexicans. Va ser en aquest moment, quan Chul va començar a interessar-se pels temes americanistes. Charles Locke, Onana Watson,
amb dues aquarel·les del 1923, presenten una iconografia relacionada amb deïtats prehispàniques. Tlaloc, que havia estat propietat de Borges, és una curiosa representació d'un dels déus mesoamericans de la pluja i del tro, del qual flueix aigua com si es tractés d'una font. Incorpora nous signes a les seves obres: banderes, inscripcions enigmàtiques, lletres i números que responen a una simbologia oculta, cabalística i personal. Entre la seva extensa i rica iconografia, la serp, que fa servir amb freqüència en aquesta etapa, ha estat considerada per les fraternitats hermètiques des de temps remots com a símbol de la saviesa. Apiai, l'obra porta per títol un vocable guaraní incorporat en l'obra mateixa. El terme piai remet a l'activitat xamànica dels piai o paie. Dos homes apareixen participant en un acte cerimonial al costat d'una foguera. Un ocell sobrevola el cel apropant-se al sol. L'home, agenollat amb les mans aixecades en el rol d'un orant, està proper a una serp que alça el seu cap envoltant el cos de l'home, mentre que a l'altre costat de la taula de sacrifici, un xaman amb el seu estendard i el seu cap adornat amb tocats de plomes segueix amb el ritual. En l'obra, de gran força expressiva, els protagonistes estan resolts amb una gran síntesi de manera geomètrica. Abans de tornar a l'Argentina, Schull coneix a París a Aleister Crowley, un dels ocultistes més significatius del segle XX, i es queda amb ell durant un mes. Aquest li ensenya a sistematitzar la manera de tenir visions a través dels 64 hexagrames de Li Xing, els Sants Signos. Un dels textos més importants escrits per Schull és el resultat de les pràctiques ensenyades per Crowley. Juntament amb Pettoruti, tots dos tornen a l'Argentina. El seu equipatge inclou les seves pintures, els marcs fets per ell i 229 llibres adquirits gairebé íntegrament a Alemanya. En ells es pot apreciar els diferents interessos de Schull d'aquesta època: teosofia, antroposofia, literatura, filosofia, música, mística, màgia, art d'avantguarda, art precolombí i art africà. A la seva arribada a l'Argentina, l'horitzó de Schull s'amplia. A la seva ocupació de pintor s'afegeixen les d'escriptor, traductor i il·lustrador de notes. L'Argentina que el rep és una societat canviat a partir d'una recerca d'unió entre la tradició nacional i les estètiques europees. Aquest és precisament el projecte de Martín Fierro, periòdico quincenal d'Arte i Crítica Libre, publicació d'avantguarda. A Buenos Aires, Schull coneix el seu director, Ebar Mender, pseudònim d'Evaristo González, qui l'introdueix en l'ambient intel·lectual. Si bé Martín Fierro té una orientació literària, dedica a les arts plàstiques un espai important. En aquest ambient coneix a Jorge Luis Borges, amb qui entaula una llarga amistat. És curiosa la definició que en fa el 1949 Borges. Hombre versado en todas las disciplinas, curioso de todos los arcanos, padre de escrituras, de lenguaje, de utopías, de mitologías, huésped de infiernos y de cielos, autor panajedrecista y astrólogo, perfecto en la indulgente ironía y en la generosa amistad, Schull Solar es uno de los acontecimientos más singulares de nuestra época. Sus pinturas son documentos del mundo ultraterreno, del mundo metafísico, en el que los dioses toman la forma de la imaginación que lo sueña. Va arribar a dominar uns 20 idiomes, alguns com el francès, l'anglès o l'italià, com a conseqüència de la seva estada a Europa del 1913 al 24, d'altres com el japonès, el sànscrit o l'arameu, per la seva capacitat d'aprendre de forma accelerada. En 6 mesos va aprendre l'alemany. Internat en un hospital amb una fractura de maluc, es va decidir a estudiar rus amb la doble finalitat d'aprofitar el temps i dialogar amb el seu veí de llit en el seu idioma d'origen. Jorge Luis Borges el va incorporar en un dels seus relats més enigmàtics, Tron, Ukbar, Orbis, Tertius, com el traductor de l'imaginari idioma de Tron. Els invents de Schull Solar resulten sorprenents i inversemblants. Un d'ells, el Panescacs, uns escacs de 200 peces fetes de pal d'escombra
que juga en un tauler de 12 quadres per costat. Un altre, el teclat de piano amb les tecles disposades en tres fileres que responen amb la seva coloració a la vibració que representen. El 1953, Schulz Solar va fabricar complexos titelles els quals va batejar amb els noms del zodíac. Eren de molta expressivitat, ja que movien els ulls i la mandíbula, aconseguint passar de l'alegria a la tristesa a la sorpresa en segons. Per aquest temps, el pintor buscava promoure un teatre de titelles per a adults. A partir del 1940, la seva obra revela una obertura de l'espai pictòric a través del paisatge, en el qual apareixen muntanyes de ritme ondulant i melòdic, escales, banderes i arquitectures que es presenten a manera de signes amb qualitats semiòtiques. L'artista desplega una mirada còsmica sobre el món circumdant que evidencia el seu interès per la capacitat expressiva dels objectes comuns als quals atribueix un component esotèric. Contrapunto de Montes i Yara estableix una mena de simbologia visual d'evocació silenciosa de certes zones ideals del subconscient. Es converteix així en al·legoria del paisatge interior que advoca per la percepció mística, molt influenciat per l'interès de l'artista per la càbala i amb la intenció d'utilitzar la pintura com a vehicle de comunicació amb un abast universalista, assumint la seva condició, tal com deia Luis Borges, de ciutadà de l'univers. El 1940, una nova sèrie d'obres de Schulz, anomenades grafies, basades en l'escenografia, va emergir en una mostra d'Amics de l'Art. Un podria veure-les com la realització del projecte de certs expressionistes, és a dir, fer servir les obres d'art com a vehicles cap a certes veritats espirituals. En les seves pintures, Schulz havia ja introduït paraules en neocriollo, mites i símbols esotèrics. Amb les grafies, havia de negociar significats mitjançant una barreja de taquigrafia i ideograma. Malgrat l'atractiu formal d'obres com grafia antiga, l'espectador no iniciat no pot sinó sentir que l'obra no és només hermètica, sinó també innecessàriament críptica. Des del seu retorn a Buenos Aires, les activitats esotèriques de Schulz havien continuat en augment. El 1929, la lògia Kepler, part de la Fraternitas Rosicruciana Antiqua, li havia atorgat el títol d'instructor. A la dècada dels 30 va conduir sessions de meditació i astrologia amb amics i adeptes que duraven fins a la matinada. De fet, va ser en una d'aquestes sessions que va conèixer la seva futura esposa, Micaela Cadenas, anomenada Lita. El 1940 va traduir La veu del silenci d'Helena Blavatsky i es va fer membre de l'ordre martinista amb el nom de Germà Nul.